sindicat estudiantil que va néixer d'un grup de gent d'esquerres que volia defensar una universitat pública, feminista, inclusiva, valencianista, antifeixista i sobretot democràtica. Durant l'any fem diverses campanyes. De normal fem una campanya a inici de curs per a donar-nos a conèixer als nouvinguts, captar gent nova que estigui interessada en el nostre projecte. A banda d'estar a les institucions de la Universitat de València, el BEA també ens adherim a les manifestacions, ens adherim a les concentracions, activitats d'oci, activitats de dinamització, com ara xerrades. És important que l'estudiantat s'associe perquè pense que hem de teixir xarxes de joves més enllà de l'estudiantat perquè nosaltres al final no som el futur, som el present. Aleshores pense que si volem canviar coses hem de ser conscients de la nostra realitat i associar-nos a sindicats com és el BEA per a poder millorar.